Bloc 9. L'Eucaristia. Ens alimentem amb el cos i la sang del Senyor. En la celebració de la missa, el sacerdot diu: Pare Sant, estem reunits davant vostre i recordem amb alegria tot el que Jesús ha fet per la nostra salvació. Ell va morir voluntàriament per nosaltres, però vos el vau tornar a la vida. Per això us aclamem: Senyor, vos sou bo, us alabem i us donem gràcies. Les paraules de la fe. Per què els cristians celebrem el diumenge? Perquè el diumenge és el dia del Senyor. Convocats per Déu Pare, celebrem l'Eucaristia. Els cristians no podem viure sense el diumenge. Què celebra l'Església en l'Eucaristia? En l'Eucaristia, l'Església celebra el memorial de la Pasqua de Crist, l'actualització i l'ofrena sacramental del seu únic sacrifici a la creu. Què fa en nosaltres el sagrament de l'Eucaristia? L'Eucaristia ens uneix més a Crist i a l'Església, ens enforteix en la vida cristiana, ens fa créixer en l'amor al proïsme, ens concedeix de participar ja de la vida eterna i ens dona la garantia de la resurrecció futura. Jesús és realment present en l'Eucaristia? Sí, per les paraules de la consagració i per l'acció de l'Esperit Sant, Jesús és realment present en l'Eucaristia. Allò que sembla pa i vi és el cos i la sang del Senyor. L'Eucaristia és la font i cimal de la vida cristiana. La vida cristiana. Cada celebració de l'Eucaristia és una trobada amb el Senyor. Tota celebració és com un camí que recorrem amb Jesús. La fita és mantenir-se units a ell i entre nosaltres i anticipar ara i aquí la trobada definitiva en la seva glòria. Aquests són els diferents moments. Som convocats per l'amor de Déu Pare. Formem part d'un poble, d'una família que és l'Església. Ens reunim en el nom del Senyor, que ens surt a l'encontre, per celebrar el misteri de la fe. Preparem el nostre cor i la nostra ment per a viure l'Eucaristia en plenitud. Escoltem la paraula de Déu. Estem atents al missatge que rebrem. Coneixem el que el Senyor vol de nosaltres. Ens disposem a fer créixer la nostra fe amb la paraula de Déu. Donem gràcies i lluem. Ens oferim al Pare per Jesús i amb Jesús en l'Esperit Sant. En l'Eucaristia reconeixem la presència de Jesús
i el seu lliurament per nosaltres. Lluem i adorem el Pare. Rebem el pa de vida. En la gràcia de Déu rebem el pa que ens alimenta. Creixem a imatge de Crist Jesús. Ens unim més a Déu i entre nosaltres. Som enviats a una missió. Comuniquem l'Evangeli de la vida a tots els homes. Vivim com a germans en el nom del Senyor. Som col·laboradors en l'extensió del regne de Déu. Per respecte, una hora abans de combregar no prenem cap aliment. És el dejuni eucarístic. L'Eucaristia. Ens alimentem amb el cos i la sang del Senyor.